Caco. Molt bé, pel mig. Canet. La retrasa Panfiga. Oldric. Gol, i gol, i gol, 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 gol de Xavi Oldric. Això, targeta blava de llibre, de llibre. I gol del Palafrugell. Recuperen bola. Gol del Vendrell. Oh, va! Gol! Gol, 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 gol! Ja està, ara sí! Vinga, va! Vinga, va, vinga, au, adeu.